Avui és un acte solidari cap a la Marató de TV3 a favor de la investigació per les malalties neurodegeneratives. Això no hem de perdre el nord, però nosaltres de pas diem que un país normal és solidari. L'activitat central d'Òmnium Cultural pel que fa a la Marató s'ha convingut de centrar-la a les terres tarragonines, concretament a Tarragona. Aquest acte és una mostra més de la necessitat que tenim tots els catalans que volem arribar a ser un país normal. Això demostra que realment que els catalans i Catalunya és un país més que solidari, vull dir, participa molta gent, totes les edats, institucions, associacions, i per tant doncs, val la pena que tot el món vegi que a Catalunya sabem fer les coses amb seny, amb normalitat i amb solidaritat. Estem preparant això fa aproximadament un mes. Amb la campanya aquí a Tarragona s'hi han implicat unes entre 30 i 40 persones. S'insereix dins d'una campanya que és més àmplia, que és Un país normal, que és una campanya que en definitiva defensa el dret a decidir dels catalans. A diferència del que acostuma a passar amb el tema de les malalties, a més crisi, en aquest cas, més solidaritat, perquè, com diu la campanya, la solidaritat aquí no degenera. Una gran participació i, a més, es nota que l'efervescència del país és viva i la constància de les persones té futur.